Regne d'Abats ha posat la cirereta als èxits esportius d'aquest 2018 amb el Premi Millor Esportista de Terrassa, trofeu Lluís Francino i Riera, que ha recollit aquest divendres al Teatre Principal. La corredora de curses de muntanya agafa el relleu de Paula Leiton i se suma a la nòmina d'esportistes femenines que han guanyat aquest prestigiós guardó en les darreres edicions. Debats que la setmana vinent complirà 40 anys es va proclamar triple campiona mundial. Va guanyar la Copa del Món de Skyrunning Overall i també es va fer amb el títol mundial de Trail i Skyrunning Ultra, a més d'aconseguir el subcampionat del món de curses en raquetes de neu. No m'ho esperava, no. Jo crec que hi ha grans esportistes en aquesta ciutat. Ho he vist quan han passat tots i tots són molt bons. Jo aquest any, l'any passat, vaig aconseguir resultats molt bons, crec, immillorable en el meu esport i per tant crec que m'ho mereixia, però no m'ho esperava. Aquest any el waterpolo ha rebut una triple estatueta. Didac Covacho, després del gran paper del seu equip amb els subcampionats en les competicions estatals, ha estat premiat com a millor entrenador. El també jugador del Club Natació Terrassa, Bernat Sanauja, s'ha portat el de promesa i Rafa Aguilar el de dedicació al món de l'esport. Tres dels guardons més importants han estat repartits en diferents disciplines. L'handbol Terrassa, per la promoció d'aquest esport a la ciutat, ha rebut el de millor entitat. La gran campanya del Sant Cristòbal amb l'ascens a la tercera divisió ha estat reconeguda amb el Premi a l'Equip de l'Any, mentre que Josep Flores, president del Club d'Escacs Terrassa els darrers 25 anys, ha recollit la distinció com a dirigent. L'altera Patricia de Marisosa ha rebut el d'esportista màster. El Club Egar ha estat distingit en la categoria d'organització d'esdeveniments esportius per l'Exins Masters World Cup i la cursa de les ciutats a la millor organització d'esdeveniments solidaris. José Antonio Marí i el programa Young Athletes de l'Escola Crespinell han estat distingits en les categories d'esport adaptat per a persones amb discapacitat física i intel·lectual respectivament. Cicles Morenito ha estat premiat pel seu suport econòmic al món de l'esport i l'Escola Delta s'han portat la fita a l'esport escolar. Brodis ha estat reconegut de manera especial per la tasca de la seva secció de bàsquet. No es tracta només de premiar els millors o les millors esportistes, sinó de reconèixer-nos com el que són, una ciutat d'esport, una ciutat olímpica, capaç de fer realitat somnis i projectes que semblaven impossibles. Més de 600 persones han presenciat la gala, presentada pel periodista d'aquesta casa, David Marcet, i amenitzada pel còmic i monologuista Tomàs García.